Nois! Nois! A tots, A tots. Cride com em dóna la gana. Nati. A tots, Nati. Cretino, de mierda. Però Nati, parla valencià, home. No vull parlar de valencià. Com que no pots? Si ja estàs parlant valencià, home. Ha sigut un lapsus. Sí. Maria. Mercè. Mercè. La Laia. Oh, Mercè. Desmila. Pero no hemos quedado que sabes tú. Que no, Que que no. ara l'anomenem així a ella. Home. Maria Mercè. La Mercè, Jo soc tio. la Laia. La Mercè. Jo soc la Laia, ho jure per el Barça. El pano, tio. Visca el Barça, visca el Ronaldinho. Calla, a ver si te van a pegar aquí. Jo no sé del Barça. Visca el Ronaldinho. I... El Ronaldinho. Que qualsevol dia ens menja amb els seus dentons. Els seus guisats. Hace pases y se da con la rodilla. Sí. Josu, ¿tú qué dius? Vale. Acomiada. A ver, que no te he visto. Josu. Com un confessional. La falla al miracle nou que banyal. Oh, mai linda. Mire, jo no fallera. No ho sé. No, No ho sé. no, ja. No. no. Em diu De quina falla era? Em De comunicava. bon repòs. Home, per supòs, el seu bon repòs, el bon rei i els toretes. El bon rei i els toretes. Els toretes de bon Els toretes de bon rei. I les Puntos. falles de València! 2 puntos. Això ja pareix la crida. Valencianos. Vamos a tirar molts petardos. Se grava. Valencians, avui comença una nova era. L'era de les valles! Amb els petardos! Perquè Des del cabanyal. avui ja podem començar a tirar. Josu! Perquè Josu! València avui Josu! Treu la llengua, home! estem Treu la fallant. llengua! Mou la llengua fort, home, que t'has cregut? Foc i flama. Perquè València és fort. València Foc i és flama. petardos! Y para celebrarlo, un carajillo. Un caranyet. Y un piquito al par de Home, un bifiter que no falte. Perquè Que no hi manqui un bifiter, bifiter, home. Que no hi manqui un bifiter. Quedamos cerca del suelo. No, Natalia, no. A la altura de tu cintura. Canten ellos. Voy a cantar. Negre el teu negre. Negre. El negre o el pollastre. Amb el pollastre més gran del món. Pues ya muy bueno el momento, pues. Cortés más, sarim masin, tiriti. Nadra amb l'on. Duro, du. Pon els Que no morros, m'agrada, pon els no. morros. Morros! Els morros! Hòstia, que me tampoc poner no m'estranyaria res. No me dejas ahí que sos cancelar. Ah. Normal que no se guarde. Acomiada't de la teva família. No, ara el comand... Però és que ja portem 2 minuts parlant aquí, 3 minuts i Molts. mig. Doncs res. Això és molt de temps. Ja t'acomiades, espera un moment. Va. Un moment, una estona, un poc. Va, ja, però no tan... No camineu tan ràpid, que me vas estar per la Vull dir adeu. Adeu? La meua mare. Adéu, Adeu, ja, la teva mare. Ah, val. Si no, vull acomiadar-me de la meva mare, Ah, del val. meu pare, Ja havia entès dels que... meus avis i de la teua puta mare. I després ens Cal farem de cabró. festa, ens farem de festa al camp. Sí, de puta. Sí. Sí, de Mañana puta. quedamos. Sí, por supuesto. Ay, yo ni maracas. A ver a tus negros. Que te voy Adiós, negro. mierda. No. ¿Estás acomodada ya? Ja m'he acomiadat. No, María, acomiada't. María, María. oye, pero nosotros, María. siempre, ¿qué es lo que nos jode? Acomiada't. Apoyo planes. Hola, pollos planes, tío, el pollastre. Qué bonito el Ya, pollastre. pero eres incoherente. ¡Ah, sí, un pollo planes del pollastre! Ay, tío, gato. Oye, eres tío, hola. No es guapo. Ay, no es guapo, tía, tú no eres... Tú no eres guapo, tú no. Pues comencem a parlar Calla. català,
Posa una veu de capullos, Sí, de tio, tot són català, soc frit total i m'agrada el Barça i el Ronaldinho i tot. I el Messi, tio. El Messi la caure. Doncs, coño, ens anem a la Sagrada Família i ens montem ahí una festa. I a les Rambles de Barna. Amb els Pussets i amb el Simon. A la Rambla. I amb els Pussets. ¿Y esto, tío? Ah, que moderno la alboraya, oye. Això en València, la capital, no hi està. No, no, no. Això té un nivell. Va, coño, apaga ya, me cago en la puta hostia, perra. ¡Ay! 0-0. Espera, espera. Cero, cero, cero. No, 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 tienes que decirlo de 0-0. Cero, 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 cero. Espera, es que ya portem... Si és un vídeo... Sí. Si és un vídeo de 6 minuts, no... 5 minuts i mig. Però